Aptadel Therapeutics és una spin-off que va sorgir de l'IDIVEI, d'un projecte del grup d'investigació del doctor Òscar Martínez Tirado, i es va crear una empresa per portar un fàrmac del laboratori fins al pacient, per poder fer tot el desenvolupament del fàrmac. El grup està enfocat en fer recerca en sarcomes, que són uns tipus de tumors molt diferents del típic tumor epitelial que coneix tothom. Són tumors que s'anomenen mesenquimals, que apareixen a teixits connectius, bàsicament, als ossos, als tendons, als músculs, etc. Concretament, nosaltres estem enfocats en tumors pediàtrics, concretament en el sarcoma d'Ewing, que és un tumor que afecta a nens i adolescents, que té una característica molt important, que serveix tant pel diagnòstic com pel futur tractament, que per això vam desenvolupar aquest projecte, i és una fusió que només existeix a les cèl·lules tumorals. I a més es converteix, com és el motor d'aquests tumors, es converteix en una diana terapèutica molt important, i a partir d'aquí és on nosaltres comencem a pensar en la possibilitat d'atacar aquesta proteïna de fusió i desenvolupar un nou tractament. El nom de l'empresa és Aptadel Therapeutics, que vol dir Aptamer Delivery, que és perquè el que es fa és un lliurament de l'aptàmer, que és la molècula que està fent un efecte a les cèl·lules, i el que fa és un lliurament d'allò que li enganxem a la molècula perquè ataqui les cèl·lules tumorals. Hi ha moltes medicines basades en RNA. Les vacunes del Covid, que és RNA missatger, és una d'elles. En el nostre cas, fent servir una altra variant d'aquest tipus de teràpies, s'anomenen aptàmers, i el avantatge que tenen aquestes molècules és que actuen com anticossos sense ser anticossos. Quan aquest anticòs, en aquest cas l'aptàmer, reconeix aquest receptor, entra dins de la cèl·lula, i un cop dins, això ens permet fer l'alliberament o lliurar tota una sèrie de molècules. Hem estat capaços de demostrar que arribem al tumor, amb una petita injecció som capaços d'arribar al tumor, i una vegada allà hem estat capaços de demostrar que penetra la cèl·lula tumoral i que disminueix l'expressió d'aquesta fusió. I això té un efecte terapèutic potencialment molt bo. En primer lloc, a l'IDIVEI es va fer la part de discovery, que es diu, que és descobriment de la molècula, de com funcionen els mecanismes, i després aquesta molècula es va passar a l'empresa per ser optimitzada, perquè diguéssim que funcionava bé a nivell de laboratori, però ara s'ha d'optimitzar el suficient com perquè funcioni en humans. Llavors, el procés de desenvolupament és l'optimització d'aquesta molècula, després fer uns assajos de preclínica regulatòria en animals, i després, al final, fer uns assajos clínics per l'aprovació per després utilitzar-ho per tractar pacients. El grup de l'Òscar a l'IDIVEI col·laborava amb la Fundació Alba Pérez, que finançava part del projecte, i ells van decidir també formar part de l'empresa. Ells tenien una xarxa de contactes d'inversors, i hi havia un en concret que estava molt interessat, i llavors es va fer el que es diu una ronda llavor, en el que es va posar una inversió inicial per poder començar l'empresa i fer aquesta part d'optimització de la molècula. Després es van obrint com més rondes de finançament per tenir més finançament per als següents passos, que cada cop requereix més diners. Llavors, el proper pas per Aptadel serà obrir la següent ronda d'inversió.